El 31 d'agost arriba una nova edició de la Cursa del Seguici, un esdeveniment solidari que destina gran part dels seus beneficis en projectes socials. Aquest any els diners es destinaran a l'associació Quilòmetre Zero, que ajuda a infants en situació de vulnerabilitat. Durant tot un curs, diversos voluntaris comparteixen amb aquests infants diverses activitats d'oci i cultural. La 8a edició d'aquesta cursa sortirà des de la plaça de la Font per arribar a les escales de la catedral, fent un camí similar al que fa el Seguici de la ciutat. En total s'espera que hi participin prop de 500 persones. Aquest esdeveniment, des que es va iniciar, ja ha repartit més de 10.000 euros en diverses entitats socials. Que és una cursa diferent, una cursa singular, una cursa que és molt festiva, que pot participar molta gent i que a sobre doncs bé, col·labores cada any amb una entitat de no governamental en aquest sentit i que ajudi a projectes socials del territori que lamentablement doncs, cada vegada són més necessaris.